Unitat 5. L'accent diacrític. Què és l'accent diacrític? És l'accent que posem a algunes paraules que no n'haurien de dur, però que en porten per tal de distingir-les d'altres mots que s'escriuen igual. En català s'han restringit a 15 parelles de paraules. Bé, correcte. Bé, xai. Déu, divinitat. Déu, tercera persona en singular del present deure. O font, o el número 10. És, tercera persona singular present del verb ser. És un àngel. És, pronom reflexiu. Mà, extremitat del braç. Ma, pronom possessiu. Ma mare ha anat a la perruqueria. Mes, suma. Mes, període de l'any. Món, planeta. Món, pronom possessiu. Mon pare no té pa. Pèl, vellositat del cos humà. Pel, contracció de per i el. Què, relatiu tònic, interrogatiu. Que, relatiu àton, exclamatiu. Ser, primera persona singular del present del verb saber. Ser, pronom. Sí, amb accent quan és afirmació, i sí, sense accent, quan és un condicional. Sol, sinònim de terra. Sol, astre. Son, tercera persona plural del present del verb ser. I son, sensació de somnolència. Té, tercera persona singular del present del verb tenir. Té, pronom, lletra o també beguda, te. Ús, acció d'usar. Ús, pronom feble. Vos, sinònim de vostè, forma de tractament. Vos, pronom feble. Abans n'eren molts més. 15 s'aprenen de seguida.